estudiar. Jo periodista. Has escoltat? Una d'elles vol ser científica. Mare meva, tio. Una dona no pot ser científica. Pues que sàpigues que el treball de científica ho poden fer tant dones com homes. Si alguna vegada et passa això, no facis cas. Perquè si de veritat vols estudiar i ser científica, O alguna cosa relacionada amb la ciència? No deixis que ningú t'impedesqui. sabíeu que només hi ha 4 dones que han guanyat el Premi Nobel de Física i 7 de Química? Les dones també són importants pel món de la ciència. Així que vos animam a unir-vos en aquest increïble món. Ànims!